Un grup de faig de la SAI de Santa Coloma de Farners hem dissenyat un producte per dones, un sostenidor ecològic. Aquest sostenidor té una peculiaritat a les zones on més pressió exerceix el sostén per aguantar els pits. És on més es talla la circulació o més marques deixa la pell. I per aquesta raó hem decidit afegir unes petites esponges de maquillatge a aquestes zones per evitar el problema. Les esponges són suaus i toves. D'aquesta manera no apreta i la circulació flueix correctament. Tot això ho hem creat per evitar el càncer de mama, ja que a causa de la circulació dels pits, algunes dones tenen càncer de mama. Aquest problema el podríem evitar amb la vostra col·laboració. Gràcies.